La composició centesimal és el percentatge o la proporció que hi ha d'un element concret dins d'una molècula o d'un compost. Llavors, per calcular la composició centesimal dels elements que formen una molècula o un compost, tenim una fórmula molt fàcil, que és la següent, que apuntarem aquí, en un racó, abans de començar amb l'activitat, que serà el número d'àtoms de l'element que volem calcular la composició centesimal multiplicat per la massa atòmica dividit per la massa molar o la massa molecular, la massa d'una molècula del compost. I això multiplicat per 100, perquè la composició centesimal sempre es dona en percentatge, per això s'acaba multiplicant per 100. Llavors ara farem els dos exemples que tenim aquí. Començarem per aquesta molècula d'aquí, calcularem la composició centesimal del carboni, de l'hidrogen i de l'oxigen. Començarem per la del carboni, per tant apuntarem percentatge de carboni. Això serà igual al número d'àtoms de carboni que intervenen en una molècula, és aquest subíndex, que són 4, multiplicat per la massa atòmica del carboni. Ens la donen a l'enunciat, són 12,01, si no la podeu treure de la taula periòdica. I després al denominador haurem de posar la massa molar o la massa d'aquesta molècula. Per fer-ho haurem de sumar les masses atòmiques de tots els elements que la formen. Llavors l'escriurem aquí, seria 4 àtoms de carboni multiplicat per 12,01 més els 8 àtoms d'hidrogen multiplicat per 1 més els 2 àtoms d'oxigen multiplicat per 16, que és la massa atòmica de l'oxigen. Això ens dona que aquesta molècula té una massa molar de 88,04. Per tant, al denominador escriurem aquesta massa molar, que són els 88,04. I tot això multiplicat per 100. Llavors, si fem aquesta operació a la calculadora, ens donaria com a resultat que la composició centesimal del carboni seria de 54,566% de carboni. Això vindria a dir que del total de la molècula, el 54,566 serien el que correspon als àtoms de carboni que formen la molècula. Llavors, calcularem la de l'hidrogen, de manera que en el numerador escriurem primer els àtoms d'hidrogen. A la nostra molècula intervenen 8 àtoms d'hidrogen, per tant 8 per la massa atòmica de l'hidrogen, que ens la donen a l'enunciat, que és 1. I després al denominador, la massa molar, que ara ja la tenim, són 88,04. I tot això multiplicat per 100. I això ens dona una composició centesimal de l'hidrogen de 9,087. Per 100. I per últim, per calcular la composició centesimal de l'oxigen, hauríem de fer la mateixa fórmula amb l'oxigen, o l'altra opció que podríem fer és sumar les dues anteriors i restar-les a 100, perquè el total de tots els elements que formen el nostre compost han de sumar el 100%. Per tant, podríem fer 100 menys 54,566 menys 9,087
0,87 i ens donaria el percentatge d'oxigen. Però ho farem amb la fórmula i serien els 2 àtoms d'oxigen multiplicat per la massa atòmica, que són 16, dividit entre la massa molar, que són 88,04, i tot això multiplicat per 100. I això ens dona un percentatge de l'oxigen de 36,347%. Per tant, del compost inicial que teníem, aquest d'aquí, podem saber que la composició centesimal correspon a 54,566% de carboni, un 9,087% d'hidrogen i un 36,347% d'oxigen. Recordeu que per fer les activitats de trobar la fórmula empírica o trobar la fórmula molecular, podíem utilitzar aquesta composició centesimal per saber els grams de cada element que formen el compost. És a dir, si nosaltres suposéssim que tinguéssim 100 grams d'aquest compost, podríem dir que en 100 grams d'aquest compost tindríem 54,566 grams de carboni, 9,087 grams d'hidrogen i 36,347 grams d'oxigen. I aquesta és una de les utilitats de la composició centesimal. Llavors anem al següent exemple, podeu pausar el vídeo i podeu provar de fer-la i al final comprovar el resultat. Nosaltres l'anirem explicant pas a pas. En aquest cas, els 3 àtoms que intervenen són alumini, sofre i oxigen. I fixeu-vos que això està entre parèntesis, per tant ho hem de tenir en compte perquè això vol dir que hi ha 3 vegades la part de l'SO3. De manera que començarem per l'alumini. De manera que la composició centesimal de l'alumini serà igual als àtoms d'alumini, que són 2, multiplicat per la massa atòmica de l'alumini, que és 27, ens la donen a l'enunciat, dividit per la massa atòmica d'aquesta molècula. Llavors, per calcular la massa atòmica, hauríem de fer 2 per 27, que són de l'alumini, 2 àtoms d'alumini per 27, més. Després el sofre. Fixeu-vos que aquí hi ha un sofre, però com tenim 3 parts com aquesta, tindrem 3 àtoms de sofre en total. Per tant, tindríem 3 àtoms de sofre per la massa del sofre, que són 32. I després més, i fixeu-vos que de l'oxigen aquí en tenim 3, però com tenim 3 que són com aquest, en total tindríem 9 oxígens. Per tant, 9 per la massa de l'oxigen, que són 16. I això ens dona una massa molar de 294. Per tant, en el denominador de la composició centesimal hauríem de posar el 294. I tot això multiplicat per 100. I això ens dona una composició centesimal de 18,367% d'alumini. Anem al següent, serà el sofre, per tant, la composició centesimal del sofre serà igual. Els àtoms de sofre hem dit que intervenen 3, per tant, 3 per la massa atòmica del sofre, que és 32, dividit entre la massa molar, que és 294, i multiplicat per 100. I això ens dona una composició del sofre de 32,653%. I ara, per últim, calcularem la de l'oxigen,
De manera que ens queda la composició centesimal de l'oxigen serà igual als àtoms d'oxigen, que són 9, per la massa de l'oxigen, que és 16, dividit entre 294 i multiplicat per 100. L'altra manera, com és l'últim àtom, podríem fer el que hem comentat abans, a 100 restar-li les composicions centesimals dels altres dos elements que hi hem calculat. Però si fem aquesta operació ens dona que l'oxigen correspon a un 48,98%. De manera que si fem el mateix d'abans, si sumem la composició centesimal dels tres ens ha de donar un valor aproximat al 100.